Hi havia una vegada un poble molt elevat de la muntanya Montserrat. El seu nom era Olesa de Montserrat. En aquest poble vivien dos nens que eren germans i vivien a una casa molt bonica a vora del bosc. El més gran era un nen que es deia Martí i tenia 12 anys. Era moreno, era una mica gras i portava ulleres. La germana petita es deia Clàudia. Era alta, primeta i molt presumida i tenia 10 anys. Molt lluny d'allà, al Pirineu, hi vivien una daina i un Isaac. Un bon dia van decidir anar d'excursió a Montserrat i van anar a parar al poble on vivien els dos nens. La daina era Marbajos, amb taques blanques, i com totes les femelles no tenia banyes. L'Isaac era marró i tenia unes petites banyes corbades. Es va fer fosc i la daina i l'Isaac van buscar un lloc per passar la nit. Buscant, van trobar una casa enmig del bosc. Era la casa de la Clàudia i el Martí. Van trucar a la porta i van dir que podem passar la nit, si us plau. Sí, endavant, passeu, van contestar els dos nens. De seguida es van fer molt amics, tant que la Clàudia i el Martí els hi van dir si es volien quedar a viure amb ells. La daina i l'Isaac van estar molt contents i a partir d'aquell dia ho feien tots junts, jugaven al bosc, llegien contes i també els agradava dibuixar. Tots quatre eren molt feliços i no es barallaven mai. Els anys van anar passant i van decidir buscar un altre lloc per viure, més a prop d'Olesa. Afortunadament van trobar una gran casa envoltada d'oliveres i s'hi van instal·lar. Quan tenien temps lliure, sortien pels voltants a descobrir tota aquella natura que els envoltava. Coneixien plantes diferents, arbres diversos i centenars d'olors. Tot això ho feien veient la muntanya de Montserrat. Com que era un lloc tan fabulós, el volien compartir. Un dia, el Martí, la Clàudia, la Daina i l'Isaac estaven avorrits de tant jugar als mateixos jocs i van pensar que, potser, a Olesa hi havia d'altres nens i nenes que sabien més jocs. Potser sabien moltes més coses de les que ells no sabien i estaria bé compartir-les. Llavors, van anar a conèixer més nens i nenes que van ser els seus nous amics. Ells anaven a una escola i els hi van explicar que era molt divertit, que s'aprenia molt i que era molt entretingut. Van estar parlant molta estona sobre l'educació que rebien. I parlant, va ser com van decidir crear la seva pròpia escola i posar-li com a nom Daina i Isaac, en honor als seus amics que havien vingut a les muntanyes. Es van reunir amb alguns pares del poble i l'any 1969 el projecte començà a fer-se realitat. Es van construir 8 edificis, un per cada cosa. Al principi, nens i nenes anaven separats. Un bon dia d'aquell mateix any es van decidir comprar uns terrenys on hi havia vinyes i oliveres per fer una nova escola. Els primers anys hi havia pocs nens, però venien de diverses parts de la comarca i havien de venir en taxis. A poc es van anar coneixent i cada dia hi havia més i més alumnes, fins que es van contractar autobusos. Van passar 2 anys i es va celebrar la primera festa de final de curs amb tots els alumnes de l'escola. Un moment d'unió que tots i totes estàvem esperant. Poc després, a l'any 1973, es va organitzar la primera obra de teatre, Tirant-lo blanc. També van començar les activitats extraescolars, com el bàsquet federat, i tot l'alumnat va celebrar aquests moments d'esbarjo després de les classes. A l'any 1975, la nostra escola es converteix en cooperativa i es comencen les classes en català. Mentre s'acaba la nova escola amb 3 edificis. L'any 1982 es fan les primeres colònies d'estiu i, també, es va celebrar la festa de Sant Jordi i els primers Jocs Florals conjuntament amb la publicació de la primera edició de la revista de l'escola, La Nostra. Aquell mateix any, el viatge que van gaudir els alumnes de quart de l'ESO va ser a les Illes Balears, que més tard es va canviar per al viatge a Itàlia i es va celebrar la festa de Sant Tomàs, on tota l'escola segueix gaudint d'una bona xocolatada. Entre els anys 1993 i 1994, l'escola va estar enfeinada construint els coneguts gegants que actualment donen la benvinguda a tots aquells que entrin a la porta de secretaria. Un any més tard, es bufaven les espelmes del 25è aniversari i es constituïa oficialment la companyia de teatre. Va ser també aquest any quan es va iniciar el desdoblament en 2 línies.
L'any següent, el 1996, la música va ser una mica més protagonista, amb el primer concert de Santa Cecília. I així va ser com la nostra escola va anar creixent fins al que és ara, amb una última incorporació als nostres estudis, el batxillerat artístic, que va començar l'any 2012. Avançant en el temps, la llengua anglesa va anar guanyant territori en diverses assignatures, i no només va estar present en l'assignatura d'English, com ho era abans. L'alumnat va retornar del seu viatge pel passat molt nostàlgics, ja que es van adonar que moltes coses havien canviat, però van estar contents de saber que tots els canvis havien estat una gran millora. Filosofia de l'esforç, motivació, coneixement, valors i estima. No importa els anys que hàgim estat a l'escola, 2, 5, 8 o 15. Hem crescut en una família que no ha fet falta tenir els mateixos cognoms o la mateixa sang, simplement el mateix sentiment. El de superació, el de l'esforç, el d'aixecar-se per molts cops que un hagi caigut i el de seguir lluitant per al mateix objectiu. Tot comença amb les rodes del pati, la sorra i les bates brutes. Continua amb tots els marges del full, la suma, la multiplicació, l'ús del boli, la muntanyeta i la competència entre classes. Després arriba el primer gran canvi. Es compliquen les matèries, triem les primeres optatives, organitzem els dossiers i fem els treballs de síntesi, l'obra de Sant Jordi i el viatge a Itàlia. I el més recent, el canvi d'horari, les llargues nits d'estudi, el treball de recerca i, per últim, decidir el nostre futur. Tots són experiències que mai no oblidarem. I ara, tan a prop del final, sabem que ens emportarem milers de records, fruit de mil històries i de mil somriures. Perquè al cap i a la fi som com som perquè l'escola és com és. Moltes gràcies.